ocasions i hi ha petits detalls que fan que ni ells n'hagin anat ni nosaltres tampoc. No? I recordo la primera part hem tingut un parell que m'ha encarat el porter, que amb uns partits així que estan intentant igualats has de definir millor. La segona part hem tingut un parell, però ells també n'han tingut. Donem-ho per bo a l'empat. No? Segurament la primera meitat és on més s'ha notat el tempo, el saber llegir. Heu tingut ocasions potser per anar-vos amb més marcador que aquest 0-1 i en canvi a la segona part potser és quan heu més patit la jovenalla que corre moltíssim. Jo crec que la clau és que hem sortit a la segona part una mica dormits, no? Fins que no hem començat a canviar i espavilar la gent, hem estat una mica apàtics i arran d'això i canviar el tipus de defensa ens hem activat una mica, hem anat a dalt, hem començat a recuperar una mica més de pilotes, hem generat una mica més, però en aquests partits, si vols aconseguir alguna cosa positiu, han de ser 40 minuts intensos, sense baixar la guàrdia, perquè qualsevol ocasió te la poden clavar. La sensació per això és que esteu fent una bona temporada, Xavi. Sí, hem d'estar contents, no? Portem 15 punts, hem tingut algun ensurt tonto, no? El partit d'Antequera i potser Melilla a casa, però jo crec que la resta de partits els estem competint, estem ficats en els partits, la plantilla està responent, només queda que seguir i evidentment queda molta lliga, no? Vull dir que encara queda molt per fer. L'última, treu-te del vestit d'entrenador d'Hospitalet. Com a aficionat al futbol sala català, bo que hi hagin dos equips així, per alta, competint, amb projectes consolidats a la segona divisió. Sí, està clar. Com més equips catalans hi hagin, molt millor. I si a més hi ha diversos equips que poden lluitar per entrar al play-off, per optar al títol de Lliga, molt millor. El que passa que la segona divisió és una segona divisió molt complicada a nivell econòmic, a nivell de desplaçaments i no tots els clubs estan preparats. No? De moment estem Barça i nosaltres, seguirem treballant perquè es quedi el Barça sol aquí i nosaltres podem pujar amunt. Perfecte, Xavi, moltíssimes gràcies.